Litotúria patrocina l'Orache. Bon dia. Comencem avui l'Espai de l'Orache amb bones notícies. El vent, que durant l'última setmana està bufant, castigant en força tota la comunitat valenciana, hem notat com perdia força al llarg de les últimes hores. De fet, esta passada nit apenes hem tingut ja algunes ratxes puntuals superiors als 80 km per hora a l'interior de la comunitat, però en les zones de més al sud i les zones centrals ja ha quedat prou més fluix. Hem tingut, com podem veure, esta posta de sol d'ahir de vesprada i avui les aus celebraven que havia parat el vent, que bufava prou més fluix, sembla que són gralles, imatge que s'enviava Joana Mela des de Morella. A les imatges del satèl·lit Meteosat, per una banda, podem veure alguns núvols que hem tingut al cel de la comunitat valenciana, són núvols alts, acompanyant encara eixe vent de mestral, però sobretot hem de fixar-nos en la franja de núvols que entra per la zona de l'Atlàntic, que a partir d'esta vesprada nit ja deixarà el cel molt ennuvolat a la zona occidental de la península, i és que també tenim notícies per al cap de setmana, notícies que potser ja no agraden a tots perquè ens espera un cap de setmana gris i plujós a tota la comunitat. De moment, comentem les mínimes, amb el vent més encalmat, el cel prou ras, han baixat temperatures negatives a les zones més interiors de Castelló, de València, i temperatures entre 1 i 2 graus en les zones més interiors d'Alacant. A les comarques més centrals, fins i tot arribar en punts de la costa, les temperatures també 2-3 graus més baixes que les d'ahir, 8 graus ha sigut la mínima de Castelló, 9 la de València, 8 la d'Alacant, i apenes trobem temperatures al voltant dels 10 graus en municipis com Benidorm. Avui començarem el dia amb el cel ennuvolat en algunes zones, però en conjunt el cel lliure de núvols a bona part de la comunitat valenciana. I demà començarem el dia amb presència d'alguns núvols baixos, potser algunes boirines en zones més centrals, les temperatures tendiran a pujar, el vent ja serà fluix de component marítima del sud-est, i de vesprada començarem ja a esperar eixos canvis de cara al cap de setmana. Demà durant tot el dia disfrutarem del sol, però a partir de migdia augmentaran els núvols per les comarques de l'interior i a poqueta nit, la matinada de demà divendres a dissabte, sembla que podran registrar-se ja les primeres precipitacions en les zones més interiors, el vent reforçant-se de xaloc i la mar quedant una miqueta més alterada. I atenció al cap de setmana perquè es presenta gris i plujós a tota la comunitat. Dissabte les precipitacions avançaran de sud a nord, en tota la comunitat valenciana. La cota de neu podria començar situada al voltant de 1.200-1.300 metres, pujant ràpidament a partir de la vesprada i a poqueta nit, i sent totes les precipitacions, esperem que en forma de pluja, concentrades a partir de la vesprada al centre i al nord de la comunitat. Diumenge ens espera un dia gris, ennuvolat. Sembla que les pluges no seran tan generals com dissabte, però també plourà bona part de la comunitat valenciana, especialment a última hora del dia. El cel anirà quedant-se ennuvolat, tindrem precipitacions, localment podrien ser moderades, pujaran lleugerament les temperatures, per tant no podem parlar de precipitacions en forma de neu, i dilluns començarem la setmana també amb cel núvol, precipitacions especialment concentrades a la meitat nord de la comunitat. Litotúria ha patrocinado l'Orache.